Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui prepararem una truita amb botifarra d'ou. Comencem! La que farem avui és una truita de les moltes que es fan per aquesta època, del dijous gras. Podem fer la truita, avui la farem de botifarra d'ou, però la podem fer amb botifarra blanca, amb botifarra negra, amb botifarra blanca i negra, de carxofes, de patata, de carbassó amb ceba. És a dir, qualsevol truita és truita de dijous gras, però avui farem amb botifarra d'ou. El que necessitarem seran, doncs, evidentment, una botifarra d'ou que tallarem, la podem tallar a rodelles, a rodanxes o bé a quadradets petits, en trossets petits. Després necessitarem alls tendres, talladets primets. Jo hi posaré unes mongetes seques, la veritat és que aquestes són de pot, o les podeu bullir vosaltres o les podeu comprar ja bullides. I després ous, d'acord? El primer pas que farem serà posar l'oli a escalfar i primer de tot hi passarem una mica la botifarra d'ou, perquè vagi agafant, deixi anar gust i agafi una mica de textura torradeta. Llavors ho posem a la paella i li farem unes quantes voltes. Quan vagi agafant una mica de color torradet i de textura torradeta per als costadets, ho retirarem i passarem al següent pas. Bé, això ja està en marxa, ja ho tenim rossejat, a més ha tret una mica del greix que té la botifarra dintre i ara ja ho podem separar, ho posarem aquí, ho retirem i afegirem una mica més d'oli a la paella i sofregirem els alls. Res, una miqueta només. Així els alls també agafaran el gust de la botifarra, que com us he dit abans jo he agafat amb botifarra d'ou, però aquí a la botiga també tinc botifarra blanca, botifarra negra, botifarra de fetge. Podeu fer-ho amb la botifarra que us vingui de gust. De fet, com us he dit abans, la truita del dijous llarder és de tots els gustos. Podeu fer-la de la que vulgueu, de patata i ceba, inclús de carxofes, de carxofa amb ceba, de carxofa amb botifarra negra, de mongetes amb botifarra negra. És que ja la truita és un plat que dona per mil varietats. Vale, doncs ara deixem els alls que es vagin fent. Posarem un xic més d'oli. Vale. Llavors, la idea és, quan ja tinguem aquests alls una mica torradets, que ja agafin un color una mica daurat, sense treure'ls de la paella, llavors hi posarem les mongetes i farem que tot doni unes quantes voltes. I afegirem en l'últim moment també la botifarra, unes quantes voltes, i llavors el quid de la qüestió és agafar tots els ingredients i barrejar-los, jo els posaré aquí tots juntament amb l'ou. I la idea seria, si aquestes coses es poden fer amb temps, molt millor, perquè llavors deixem tota aquesta barreja una estona, ben barrejat, ho anem ben barrejant perquè l'ou agafi, impregni tots els aliments. A vegades les truites no surten bé, se'ns desfan pel mig, perquè l'ou no ha quallat a dintre de tot. És igual que la truita de patata i ceba. Jo la truita de patata i ceba l'haig de fer molt de temps. Primer fregeixo les patates, després les cebes, després ho barrejo tot i després hi poso l'ou i ho deixo a la nevera i li vaig donant voltes. I la idea és que tota ella s'impregni d'ou i després a la paella, amb una paella ben calenta. Però bueno, anem a pams. Primer fem els alls, els ben sofregim, que deixin anar el seu gustet, que s'impregnin del greix que ha deixat la botifarra. I quan ja els tinguem rossejats, després hi posarem, ben rossos vull dir, hi posarem les mongetes. Bueno, ja tenim els alls, així ben rossos, ara hi tirarem les mongetes. És molt important que les mongetes no tinguin gens d'aigua. És a dir, aquestes, com us he explicat abans, són mongetes de pot, les podeu coure vosaltres mateixos a casa, però la idea és, si jo les trec del pot, les ben netejo amb aigua, les haig de deixar molta estona que vagin traient tota l'aigua. Inclús les remeno perquè
totes elles escorrin bé l'aigua, han d'estar ben seques. Totes les truites, com us deia abans, la truita de patates també, la truita de patata i ceba, la truita de carbassó, el carbassó treu moltíssima aigua. Tot ho hem de deixar que escorri bé l'aigua, perquè després quan ho barregem amb l'ou, l'aigua fa que després no acabi de quallar bé i és quan se'ns trenquen, se'ns parteixen, pel mig no ens queden ben quallades i té molt a veure la humitat. Qualsevol líquid que tingui, d'aigua, d'excés d'oli, tot això no ens ajuda. Així que tinguem en compte les mongetes ben seques. Ara ho barrejo ben bé amb l'all tendre. També hi tiraré la botifarra que ja havia cuit. Li dono unes quantes voltes a tot plegat i ho barrejaré amb l'ou. Seria ideal que ho poguéssiu deixar una estona, que es vagi ben impregnant amb l'ou, que s'hi passi una bona estoneta. I després a l'últim moment es fa la truita i veureu que queda molt més bona. Bueno, això li donem unes quantes voltes. Jo he batut aquí 8 ous. Sempre, per si un cas, tinguem un parell d'ous més de reserva, per si per alguna cosa féssim curt, doncs n'hi posem una mica més per acabar de tancar la truita. Ho acabem de batre, això també ja està a punt i ho barrejarem tot cap a dintre. I ara el tema seria deixar-ho reposar una estona, deixar-ho reposar i anar-li donant voltes, que quedi tot ben impregnat amb amb l'ou. Ho anem remoguent. Aquest pas sembla una tonteria, però a vegades el secret del resultat d'un bon plat o d'un plat senzill és tenir en compte aquests petits detalls. Al final la cuina el que vol és una mica de temps i una mica de dedicació i paciència, i no és el mateix fer una truita de patata o una truita com aquesta, que tu ho deixes preparat al dematí i la truita la fas al vespre. Però és clar, tot el dia d'estar la barreja de les mongetes, l'all, la botifarra amb l'ou, tot el dia anar absorbint l'ou quan fas la truita, doncs el resultat no és el mateix que fer-ho al moment. Això segur. La cuina vol una mica de temps. Bueno, la farem en aquesta, que és més petita, i m'anirà millor. Vale. La paella super calenta, ha d'estar molt, molt, molt calenta, perquè si no se'ns enganxarà. Vale, i ara ho aboquem a poquet, tot cap a dintre. Anem removent perquè la part que ja s'hagi quedat cuita ens vagi quedant al mig. La truita l'hem de ben esparracar al principi perquè tot l'ou vagi quedant cuit i després, ja quan veiem que no treu molt d'ou, ho anem aixafant així i aquí, que ens ha quedat una mica més curt, que se'ns podria trencar, he batut un parell d'ous més. Els tirem aquí sobre, la meitat del que he batut, i ho escampem. Ho escampem així, i ara la girarem.
El tombatruites que utilitzem, jo agafo un plat, és millor que sigui o de la mida de la paella, just, perquè si ho fem així, si és més gran, ens pot relliscar la paella quan li donem la volta i llavors ens podria caure la truita a sobre del braç. Si és molt just el plat, l'única cosa que ens pot passar és que ho posem tot una mica, se'ns embruti una mica al màrmol on estem treballant perquè caigui l'ou, però no se'ns caurà mai la truita. Ho vaig a provar amb aquest, que és una mica més gran que la paella. Veieu que se m'anava cap allà, me relliscava una mica, és perquè el plat és més gran que la paella. I ara, com que li he posat una mica d'ou per sobre, és l'ou que ara m'ajudarà a quallar. Li fem agafar la forma ben rodoneta. A mesura que anem apretant, veiem pel costat que ens surt una mica d'ou, que ens va genial per anar-la tancant. I ara se'ls ha de donar unes quantes voltes. Ara la deixem que cogui. No ens passem amb el foc fort, que se'ns cremaria per fora, però no se'ns quedaria cuita per dintre. Tirem la resta d'ou que ha quedat, així pels voltants, i ens ajudarà a tancar la truita. Molt bé, doncs ja la tenim aquí, la nostra truita de dijous llarder, amb botifarra d'ou, alls tendres i mongetes seques, i l'acompanyarem amb un trosset de coca de llardons i una copeta de moscatell. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adéu!